petits i grans s'han aplegat aquest primer cap de setmana de desembre per presenciar la festa de l'encesa de Nadal i que, un cop més, els ha fet viure moments molt màgics i que han dibuixat somriures a les seves mirades. Precisament l'espectacle El Nadal més dolç, amb personatges com la Regalèssia i la Pega Dolça, ens han endolcit una representació infantil que ha agradat a tots els assistents. Durant una bona estona, els infants de la Pobla de Mafumet s'han submergit a la fàbrica de les joguines, amb balls, música i una història fantàsticament nadalenca. Com és tradició, el màping ens ha deixat a tots i a totes completament bocabadats. Quina passada veure'l davant de la façana de Can Folc! Tot plegat per viure intensament el compte enrere per veure l'encesa de l'arbre de Nadal de la Pobla i que un any més aixeca el taló d'una festivitat tan bonica i que tots i totes tenim marcada en el calendari. El Nadal 2022 ja és aquí i el vivim amb emoció a la Pobla de Mafumet.